Benvinguts al darrer Som 3 i tu de la temporada. Nosaltres marxem, però només de vacances, i no patiu, que us deixem acompanyats d'un ventó de concerts i festivals d'estiu. I avui tindrem amb nosaltres en Pere Cardona, el nostre cuiner, que imaginem que ens portarà un plat ben fresc, perquè avui marxem amb un grup d'allò més estiuenc, o no, Anna? Tan estiuencs que si ens fixem amb el nom del seu últim treball, Anima l'Ànima, sembla que fem la competència directa a Estrella Damm. Avui descobrim la petxanga carinyosa de Bonobos i comencem amb la cançó Barcelona. Com que diuen que com el Vallès no hi ha res. Una cançó que parla d'un lloc bonic, perquè si és veritat que som el que fem, també som els paisatges que ens han vist créixer. Una cançó pels barris bonics, per la gent bonica, per Barcelona. Rumba dels nens de Centelles! Un, dos, tres i... Se m'escapa si ets amb mi, ets mar, per terrats i teulades. I amb el sol d'algun matí et canto mig adormit una rumba amb regust de sardana. I mentre el gòtic badalla amb segrestes en aquella plaça on tenien de rosa la vida amb un simple petó. I els teus, ho saps, encara m'atrapen quan brillen prop del bord. Si m'abraces, prometo portar-te fins l'últim racó del món, perquè ai, que tens Barcelona. Ai, que tens Barcelona. Raval amunt, raval avall, que ets filla de tants i tants anys. Sent cap al mag per avui que va. El paisatge en un dels teus carrers, una birra al costat de Sant Jaume, i potser pagaré la condemna de saber-te bruixa per tot l'univers sencer, perquè ai, que tens Barcelona. Ai, que tens Barcelona. Barcelona,
Barcelona. Quan arriba l'estiu no només apareixen els festivals i els concerts d'estiu, sinó que sorgeixen les idees i coses més curioses i desagradables, no, Berta? Exacte, comencen aquelles típiques combinacions d'estiu, allò, les sandàlies amb mitjons, els banyadors massa petits, els triquinis supersexis, el deixar massa carn al descobert, i potser és per això que els músics del panorama musical català s'han afanyat a començar a preparar merchandatge. I no patiu, perquè n'hi ha per totes les edats, perquè, per exemple, els Amics de les Arts també ofereixen samarretes per petits i grans, i les samarretes dels grans porten frases tan curioses com, per exemple, mai he tingut facilitat pel ritme, però també ofereixen, per exemple, el mateix gorro que faria servir el Messi Custo, el típic vermell. Ara, que sí. Si voleu alguna cosa, un merchandatge una mica més discret, el que potser us encaixa una mica millor són les xapes que han preparat els de Coriolà. Però si preferiu una bossa per endur-vos la tovallola a la platja i, a més, marcar tendència, Senior i el Cor Brutal o Mishima han presentat dues propostes de bossa que segur que us encanten, mireu. El merchandatge que encara no coneixem és el dels Pulpo Pop, que a la seva web anuncien que ja estan treballant en un nou disc i estan immersos en ple procés creatiu, però sabem que... A veure quins tipus de souvenirs ens tenen preparats. Però què sabem d'ells, Berta? Doncs de moment ens hem de preparar, perquè tot i que estiguin en ple procés creatiu, ja ens han fet arribar un primer tastet del que serà el seu nou treball, i a jutjar per la lletra i pel videoclip requerirà escoltar-se'l amb molta paciència, com els que han anat publicant anteriorment, també. En primícia, avui tenim aquí Avui per tu, demà per mi, que és un dels senzills d'aquest nou CD, i ara us en deixem un trosset perquè pugueu veure'l. Si avui veus buit el got mig ple, demà el veuràs un ple. Esclau del temps, tens la clau de pas, on la solució és la mort. Esclau d'un clau, reblat d'esclat, treu-me d'aquest infern. Vas a contra. De fet, és curiós perquè els Pulpo Pop no apareixen a cap cartell dels festivals, però sí que sembla que han actuat en un dels festivals televisius més vistos, i parlem de l'anunci d'Estrella Damm. Si no, mireu quina és la versió oficial d'aquest anunci de la cervesa. I ara, amb tots vosaltres, Pulpo Pop! Però, noies, a banda de Montblanc, Cadaqués i les cales més remotes del Mediterrani, també hi ha actuacions dels músics del panorama musical de català als balcons de Barcelona, i és la proposta de Balcón TV. Doncs sí, es tracta d'un programa de televisió setmanal online que el que busca és ubicar la nostra escena musical en diversos balcons de Barcelona per així donar a conèixer una mica què passa culturalment aquí al nostre país. Ara, tots els vídeos, hem de dir que tenen de fons zones molt boniques de Barcelona que podríem dir que no tenen millor carta de presentació. Exacte, és un balcó de la música feta aquí i cap al món. I per aquest balcó han passat, per exemple, grups com San José, Joana Serrat o Ramon Mirabet. I també hi ha passat un artista cardedeuenc, en Jordi Ninus. Sempre girant i donant voltes, em feia falta un punyat per... I aquí comença aquesta història, necessitava escapar, aquest és el moment. Doncs a veure si aquesta proposta de Balcón i TV té més en compte més endavant la poesia també i enllaçar-la amb la música, perquè veiem que els nostres músics són molt poetes. Doncs sí, perquè tenim, per exemple, en Jaume Coll, el baixista d'Obeses, que ha tret un recull de poemes que ha anat escrivint durant aquests últims anys i l'ha titulat Quanta aigua clara als ulls de la veïna. Amb aquest llibre, en Jaume Coll busca fer un homenatge a tots els poetes que ell admira, des de Verdaguer, com per exemple, fins a Casasses. I ara hem de dir que, tot i que ell té la vessant aquesta de músics, que toca amb Obeses, i s'ha preocupat per aquesta musicalitat dels poemes, ha confessat que encara no s'ha plantejat mai musicar-los, aquest recull. I no és l'únic poeta, perquè, per exemple, el cantant dels Nens Eutròfics, en Josep Pedrals, és tot un rapsoda. I entre tots els ventalls dels seus versos, n'hi ha un que també li va fer en Nico Roig, va ser un regal de Nico Roig per en Josep Pedrals. I és un poema on es fa una relació entre una relació d'amor i els formatges. Realment és molt divertit, i tot i que marxem un moment de la nostra llengua catalana, crec que és interessant que puguem repescar algun d'aquests versos. I tu? Tu eres mi quesadilla. La primera vez que te vi, me dije, un día quesos, me fundiré en esa boca.
Noies, voleu dir que els nostres protagonistes d'avui també tenen aquesta vessant tan poètica? No sé si poètica, però la veritat és que fent les cançons se n'en surten prou bé i són capaços de tenir conceptes tan abstractes com animar l'ànima. De fet, diuen, la teva ànima és feta de tu i dels paisatges que t'han vist créixer, dels moments bons i dels dolents, dels matins i de les tardes. Potser que ens ensenyin a veure com es fa això d'entrenar l'ànima, no? Perquè sembla molt profund i complicat. De fet, els bonobos diuen que tenen l'antídot per ajudar-te a fer-ho. Confessen que només calen 105 grams de complex vitamínic animal ànima, així ho diuen, per notar com t'augmenta la vitalitat i també l'esperit crític. De fet, n'han fet un anunci, veiem-lo. Animal ànima 105 grams. És un innovador reactiu de solució òtica preparat en 14 unitats de petxanga carinyosa. En consumir-ne la dosi desitjada, Animal Ànima alleuja ràpidament els símptomes de malestar general i augmenta l'esperit crític, la vitalitat i el sistema comunitari. Doncs si és tan efectiu, més val que no ens en deixem cap dosi. Preneu nota, perquè durant el juliol en podreu prendre a les Barraques de Sal o a Sant Jaume de Llierca i a l'agost a Centelles, a la Bisbal de l'Empordà o a la Quelarre de Cervera. I anem ara cap a les xarxes socials i, de fet, comencem la Montse i jo fent una competició del que podríem dir tuits empordanesos. Montse, fas de Sant Josex? Faig de Sant Josex. I jo em quedo amb Masoni. I en Sant Josex diu, em fa somriure, plorar i em dóna força. Això en Masoni Songs. Gràcies, company. Estimen. El Masoni, per exemple, un dels tuits que hem repescat d'en Jaume Pla, a les europees votaré a qui prohibeixi Eurovisió. Continuo amb en Sant Josex. Què n'opineu dels artistes que porten gorra perquè s'estan quedant calvos? Diu, és per un estudi de mercat que estic fent per un amic. Per un amic. Per un amic. I després, un tuit més tard afegeix. Em diuen que els calvos són millors amants. Bé, ja sé que s'escriu calvs, però calvos sona malament. En Masoni diu, suposades víctimes de la crispació social que crispen la societat. I un altre més poètic, que segurament ho va fer en un viatge en Renfe, de dia tot canvia, de nit tot és igual, de dia veus el de fora, de nit veus el de dins. En tren. Després de les reflexions d'en Sant Josec sobre els calbs, anem als tuits més concrets i curts, que és quina gana i tralarí, tralarera. Bé, deuen tenir un significat ocult que desconeixem. Tuits també breus als d'en Masoni, sacrifiqueu el rei en lloc de sacrifiqueu a la princesa. I acabem amb un tuit que ens ha fet especial il·lusió, que diu la cultura gratuïta no es pren seriosament. És una llàstima que sigui així. Doncs jo, si us sembla, deixo aquest debat a les vostres mans i després, si voleu, continueu. Jo me'n vaig a parlar d'Anna Roig, perquè ja dèiem al darrer programa que l'Anna Roig i l'Ombra de Tonxien estan ben enfeinats preparant un nou treball, que ja esperem amb ganes. I durant els últims dies han anat penjant alguna pista al seu Facebook, perquè ja saben que els fans estan ben atents a veure si poden anar esbrinant una mica allò, pistes de què sonarà el nou disc, per exemple, de quin tipus de cançons faran. I de moment han fet dentetes penjant posts com aquest que llegiré ara. Sabeu quin és l'instrument que ha vingut a gravar avui pel nostre nou disc? Atenció, encara que no ho sembli, no és un saxo. I posaven aquesta imatge. Creant intriga, eh? Exacte, sí. Creant intriga. A més, les respostes dels fans han estat força variades, perquè deien des de que era un sac de gemecs, una viola de roda, una xirimia, alguns deien que potser era un pernil, no ho sabem, i alguns també deien que era un banjo. La veritat és que realment no n'hi ha cap que ho hagi encertat, perquè mireu de què es tractava, finalment. Doncs, segons el que ha confessat el grup, el gran Marcelí Bayer ha vingut a posar màgia amb el seu clarinet baix en una de les cançons del nou disc que estem preparant. Hashtag màgia, hashtag clarinet baix, hashtag nou disc. Doncs ja ens fixarem quan surti aquest disc a la venda, si som capaços d'encertar i de veure a quines cançons sona aquest clarinet baix. I també tanquem temporada prenent un nou instrument, perquè clarinet baix... Encara no n'hem fet cap secció, no, sabeu. No l'havíem estudiat, aquest. Doncs també us convidem a seguir per les xarxes els Bonobos, els nostres convidats d'avui, que són @bonobosmusic. I si, a més a més, a part de seguir-los per les xarxes, els seguirem ara de ben a prop, perquè anem a l'entrevista. Doncs ja tenim aquí els Bonobos encaixats. Gràcies per haver fet From Centelles to Cardedeu, Not to the Wall, de moment fins aquí. Bueno, ara sí es provaria. Gràcies a vosaltres. Has vist que som macos, gràcies. Sí, feu patxoca. Doncs, si voleu, comencem per una frase que hem extret del vostre dossier de presentació, que diu, ets allò que has fet i sobretot allò que fas. Per tant, què diu de vosaltres la música que feu? Doncs penso que és molt bonic començar d'aquesta frase, perquè crec que és un punt de partida superguai per caminar cap allò que realment volem, no? Que realment potser el que volem és ser feliços tocant música i tenim unes històries per explicar que jo crec que el valor únic de cada grup de música o de cada organització no som les persones que formem part, no? Perquè realment som persones úniques tant aquí vosaltres com el nostre grup i sempre el valor aquest humà
és superimportant de transmetre. A més, nosaltres sempre diem que el nostre grup és 50% música i 50% discurs, i som el que fem, vol dir que som aquestes vides individuals que hem dit, no? Vull dir que som els típics nens que de petits anàvem al pavelló a jugar bàsquet a la tarda, que estudiàvem en, jo que sé, anglès a les tardes, o no estudiàvem. No, és això, no? Vull dir, volem dir a la gent que sí, som joves com tothom, compartim un present com tothom, i el que volem és, doncs, intentar canviar les coses que nosaltres creiem injustes, no? Que són moltes. Per tant, cantar el que ets, penso que és l'única manera de fer música sincera, i la música, quan és sincera, crec que també esdevé comunicació sincera. Estic acostat a aquest final de frase. Crec que ningú podrà afegir res més. No sé per què, eh? I a més ja veureu que llavors diuen que xerro massa, però ells estan així, eh? Però tu tens la sensació d'estar canviant les coses des de la música? Jo penso que sí, perquè Bertolt Brecht, el famós escriptor alemany, sí, era alemany, ara no em vull equivocar, però em sembla que sí, doncs tenia una frase molt bonica que deia: l'art no és un mirall per reflectir la realitat, l'art és un martell per esculpir-la, no? I penso que hem de partir sempre d'això, perquè amb qualsevol petit gra de sorra que podem contribuir als grups de músiques, i tenim un deure moral de treure per als altaveus valors, penso jo, no? Doncs crec que aquest punt ja ens ajuda, no? Està canviant les coses d'alguna manera, en dir, en donar idees a la gent perquè també agafin el seu punt de vista, perquè reflexionin, perquè, no sé, perquè tinguin noves idees, i penso que això sí que és canviar les coses, no? És això que diem, que sí que potser la realitat en què estem vivint és dura o és grisa en certs àmbits, però crec que cadascú hi pot donar un gra de sorra en petits actes o simplement en pensar-ho, en tenir aquesta consciència oberta. I jo crec que és el que es refereix una mica en Jordi, doncs, que cadascú hi pot donar una mica la seva visió, i només en posar energia segurament ja us encomanem a vosaltres o l'altra gent ens encomana a nosaltres, i fa que es creï unes sinergies molt guais. I per altra banda, penso que es pot recuperar també el sentit de consciència col·lectiva, no? Que entre tots podem fer les coses. I en això, vull dir, nosaltres som un grup de música de 7 persones, i que el que estem dient és: mireu, si nosaltres podem cantar unes coses, si nosaltres podem posar-hi aquesta voluntat, si ho féssim tots junts alhora, ja seria la bomba, no? Vull dir que en això estem, no? Ja ens ho aconseguirem. Seguiu insistint en això. No, clar, és que aquí ens fiquem a parlar i no parem. Ja ho veiem, ja, que teniu corda per estona. A més, ja que hem vist que us agrada això de fer discursos, de xerrar, i sobretot que us quedeu allò amb una mica de frases que aneu trobant i que us agraden, si us sembla, podem seguir analitzant frases, en aquest cas una de vostra, que dieu: ser original no és ser diferent, és ser autèntic. Vosaltres què sou? Sou originals, sou diferents, sou autèntics? En David és autèntic, vull dir, ara és autèntic. Autèntic, original i diferent. No. El que intentem és ser diferents. Mirem el panorama que hi ha, veiem tots els grups que hi ha, i el que tenim molt clar és que no volem ser cap còpia de ningú, perquè creiem que això, doncs, et resta molt valor. És a dir, que si tu veus un grup que s'assembla molt amb un altre, dius: aquests tios no aniran enlloc, i no m'agraden. Llavors, el que intentem fer són coses diferents i que la gent ens diferenciï. I crec que va molt per aquí la cosa. No creus, Pau? Sí, no. I de fet és que nosaltres també tenim una mica la mentalitat de pensar que si fas les coses iguals que tothom, vull dir, el resultat serà el mateix que tindrà tothom. Intentem desmarcar-nos una mica, i tenim un bon pensador com en David Nuri, que temes màrqueting i publicitat controla, perquè s'ha llegit molts llibres d'en Risto Mejide. Exacte. A mi m'agrada molt Risto Mejide. I per exemple, no diré una frase seva, sinó diré una frase d'en Salvador Dalí, que deia, diu: l'important és... Ja la vas dir, aquesta! L'important és que no te'n recordis de la frase, ara. No me'n recordo, tio. No, diu: l'important és que parlin de tu, encara que sigui bé. Vale? Encara que sigui bé, saps què vull dir? Podem dir que la gent ha de parlar de tu, i si fas coses diferents i això, doncs parlen de tu, saps què vull dir? I encara que no estiguin bé i això, doncs és que hi ha com polèmica també una miqueta. Realment no ho fem nosaltres, això, no? Però, doncs, almenys ens hi està aquí. Més que polèmica, transmeteu bon rotllo. Allò que refereix també això, no? Vull dir que tant fa que parlin bé com malament de tu, però la qüestió és que la gent en parli. Nosaltres intentem que parlin bé, intentem ser creatius, i sempre ho intentem, no? Perquè en la voluntat jo crec que comença tot. I per altra banda, hi ha aquella frase també de l'Einstein, que diem a vegades, que és el de fer sempre el mateix i... Vai, perdó, no. Fes, si no, si vols, mismas acciones, mismos resultados, no? En castellà no sé per què m'ha sortit més, eh? És de l'Einstein, aquesta? Sí, és a dir, fes sempre el mateix i mai obtindràs resultats diferents, doncs és això. Intentar potenciar aquest... Anem a fer coses diferents, va, intentem-ho. Vosaltres sou de Centelles, orgullosos, per què?
T'haurem de renyar com era tot el lloc. Com, com, ja en torni? Aviam, aquesta... Unes centelles? Centellins! Centelles, meu, Berta. Centelles! Sent el Màrius Serra. Estem intentant canviar el món i començarem per aquí. Centelles! Centelles, que la gent digui centelles. Per què li dediqueu una cançó a la ciutat de Barcelona? Què té Barcelona? Doncs perquè, en tot cas, també crec que sempre ens mostrem molt patriòtics, com has dit tu, al nostre poble, perquè penso que l'entorn proper val molt la pena cuidar-lo, perquè és el coixí al qual, on et recolzes sempre, no? Per pervertir. Crec que s'ha de començar a caminar sobre passos, sobre llocs ferms, no? I crec que el teu entorn proper, les persones que t'importen, és un lloc molt ferm on agafar-te, i per això sempre parlem molt bé del nostre poble, a part que és molt maco, veniu quan vulgueu, us convidarem a una cervesa o el que sigui, eh? Bueno, canviar no ho sé, la farem junts, eh? Llavors en Pau, si vol pagar. Però el fet és tant que a Barcelona, per nois com nosaltres que hem acabat estudiant a la ciutat, ens ha donat aquest sentiment de ser el lloc on hem pogut experimentar per primer cop sols, no? De dir, és un lloc on hem anat a emancipar-nos, on hem anat a experimentar amb la llibertat, on jo què sé, mil experiències d'aquestes noves. L'etapa on t'obres més al món crec que ens l'ha donada a Barcelona. No? A part de que, per exemple, sortint del poble també vam poder veure com si diguéssim que el món no queda centelles, que vas a Barcelona i quasi bé ja no és ni, com si diguéssim, ni Catalunya, és el món en general, perquè és una ciutat cosmopolita, no? Troba gent de tot arreu. I totes aquestes coses boniques són les que ens han fet veure Barcelona com un lloc clau en nosaltres, no? Ho he dit bé, David, o no, això? Totalment, Jordi. I molt, molt. I diferent, eh? Sobretot diferent. No, i que realment Barcelona té alguna cosa que no saps què és, però té alguna cosa que està allà que fa que sigui molt maca aquesta ciutat, no? I la cançó parla d'això, que què tens Barcelona, que ningú sap, però tothom sap que hi ha algú allà, saps? No saps també què és. Quina és, Jordi? Barcelona és una noia que està guapa, vesteixi el que vesteixi. Exactament, oh, eh? Que bonic. Què té bonic. Barcelona? Ai, quins poetes. Vosaltres sou un dels grups que quan veus a l'escenari veus que tot qualla molt, diguéssim, que sou com molt familiars, per dir-ho d'una manera, i també transmet aquesta sensació de que segur que us ho feu tot entre vosaltres. Sense malinterpretar la frase. Quins càrrecs us establiu vosaltres per tirar el Bonobos endavant? Pues ens vam distribuir una mica els càrrecs en funció dels que se'ns donava millor cadascú o el que tenia més a l'abast cadascú. Per exemple, en David està més en tema publicitari, que pensant idees per fer vídeos, per fer accions constants per sortir a algun lloc. En Jordi, l'Irma i Luc s'ocupen de la banda d'oficina, que seria tancar concerts, parlar amb manejaments i històries. Aquest senyor és el topògraf que... Havia de sortir. Que ens explicarà la funció que fa com a topògraf en Bonobos. No, jo sóc el tresorer. Entre altres coses, porto la tresoreria. Però, bueno, jo faig moltes feines també, no sé, quan algú té mal d'esquena, una mica massatgista... I en Pau, a mi em sembla que m'han ficat com a manetes... Sí, i... manetes i la logística. Doncs això. Doncs... Em sembla que m'han posat així. Segurament no exerceix com a tal. És a dir, una mica manetes vol dir, hòstia, mira, aquell ampli pesa molt, en Pau. Això és el manetes. Però qui és el que condueix? Perquè sol ser també un pringat, eh? El que condueix? Bueno, més o menys entre tots. En Jordi pilla bastant, jo també. En Nuri mai condueix el lloc. En David, sí. Per això, en David, perdó. I també dir que, per sort, tenim una dona al grup, que és la Irma. És el seny del grup, perquè si siguéssim tot homes... Totalment, ja ho has vist, avui som quatre aquí i som indomables. Vull dir que també té un paper extraoficial, més enllà dels càrrecs que hi ha, de posar seny i ordre i dir, tu nois, va, cap allà. I nosaltres ja hi anem. Avui com som tres dones, ha quedat força equilibrat tot això. Doncs ara, si us sembla, ja que hem pogut descobrir una mica més la vostra música a través de vosaltres, us proposem una cosa que creiem que encara no heu fet mai, que és descobrir-la, però a través del menjar. Perquè, a més, avui tenim amb nosaltres, aquí al plató, el nostre cuiner oficial, i en Pere Cardona, que ens ensenyarà una mica com és la música de Bonobos a través d'una recepta. Aquest estiu ens hem d'apuntar a l'agenda Cruïlles, Cap Roig, Porta Ferrada, l'Acampada Jove. Laia, tu estàs preparada per tots aquests concerts? Sí, no? Una mica, podrem fer una mica tot. No sé si tot, perquè són molts festivals, però
però sí, algo farem. Però el que passa que aquest mes portem poca cosa, no tenim molta cosa, però sí que porto dues propostes que són conegudes aquí al Són Tres i Tu, i també dues propostes molt interessants. Què entens tu per interessant? Home, hi ha moltes coses interessants, però bueno, comencem per la música d'en Nico Roig i les seves Dones Macabres, perquè fa mesos ja vam parlar una mica d'en Nico Roig, però sobretot vam parlar de com feia gin tònics. No vam parlar tant de la seva música, avui parlarem doncs, de la música, perquè va tornar a Cardedeu, al Bar Tarambana, i com sempre doncs, va fer un concert que va sorprendre la gent. De fet, a mi el que em sorprèn d'en Nico Roig és la facilitat amb què ho fa tot, perquè té cançons que són meravelles, però ho fa tot com si no fos gens difícil, saps? Tot li és fàcil a ell. Xiula unes cançons superagudes, molt complicades generalment d'arribar, i això com si, com qui fa una truita, saps? Pim-pam. És un home de facilitat. Exacte. I res, doncs el Nico també el que li agrada molt és improvisar, interactuar amb el públic, i el Tarambana doncs això ho va tornar a fer un altre cop, i com que era un ambient molt íntim, doncs es va posar a cantar cançons que feia molt temps que no cantava i van sortir imatges doncs, com aquestes que tenim ara mateix. I d'un estil així una mica flamenco que ens ha fet en Nico Roig, passem a un altre estil, perquè és un gran músic i si li dius que faci una cosa, doncs ell no... Sí, s'adapta, ell ho fa. I cinc minuts abans de començar el concert, doncs li vam dir que fes alguna cançó especial pel Som 3 i Tu, i ell va fer una peça contemporània en piano, que diu ell. Tot això ho hem de deixar clar, és improvisat, totalment improvisat. Es va trobar un piano per allà i va improvisar el que bonament va poder. És que li agrada això d'anar improvisant. I ara sí que d'un vallès passem a un altre vallès, perquè de Cardedeu anem a Sabadell, perquè hem de parlar d'una nova iniciativa que s'ha dut a terme des del 18 de maig fins al 22 de juny, i sota el nom de Cercle s'amaga un cicle de concerts i converses al pati de l'Aliança Francesa de Sabadell, i són concerts que estan molt bé i molt recomanables per dues coses. Una és per aquest pati on veiem que es fa el concert, i una altra és doncs, perquè són concerts molt reduïts i on la gent pot interactuar amb els músics. I se n'han fet diversos d'aquests concerts, hi ha anat la Maria Coma, en Guillemino, en Joan Colomo, en Caín Riba, però el que veiem doncs, és una persona que ja ha vingut aquí al plató, sí, és a Inspira. El reconeixem perfectament. Quan venir aquí. I bé, podrem dir poca cosa d'ells, perquè la veritat és que el que no hagin dit aquí en directe tampoc ho podrem dir nosaltres, però bueno, que vam fer doncs, una selecció dels temes dels seus dos discos, Escapistes i Amunt, i tots dos estàvem com molt predisposats a respondre preguntes que els hi feia el públic, i vam fer un concert doncs, com molt amè, i en aquests concerts, com que són molt íntims i la gent pot anar preguntant, acaben passant coses curioses, i una d'elles va ser doncs, que la gent doncs, hi preguntava pel nom del grup, també pel primer disc, Cova Placenta, que és un disc que normalment no toquen, no els agrada massa tocar, van explicar els motius, però la gent tenia ganes d'escoltar cançons d'aquest disc i precisament doncs, van acabar demanant-ne una i van tocar la cançó que porta el nom del disc. I res, esperem que realment sigui una iniciativa que tornin a fer en els propers mesos o l'any que ve. Doncs Laia, un dels grups dels que no t'has de deixar perdre un concert aquest estiu són els Bonobos, i perquè ja puguis saber una mica les lletres de les cançons i vagis practicant, et deixo amb la cançó de La plaça del Sol. I a la plaça del Sol vaig sentir-hi bategar una primavera, fent-me pas entre l'olor dels teus capvespres, que em cosies a petons, que feies teu el meu món, sent tu i jo. A viure en l'ara, família! Patxanga de la Plana, a Cardedeu. Pots fer-hi volar coloms
com sense pressa. Sota l'ombra dels balcons fem un drum en un racó. Vull fer meva l'escalfor del teu cos. Tendre, i a la plaça recordo al recordar-te que cada cantonada pot brollar-hi una cançó. I no em diguis que no, que jo voldria cantar-te una rumba al cor de Gràcia per espantar els teus malsons. Recordo temps de facultat, el sentiment de ser immortal, nostra la ciutat. Nits que acabaven per fer-me un xic més gran. Si et declaro la guerra, vull que acabi el meu sofar. Camino lent, que avui és per sempre. No hi ha millor coixí que la falda i el teu ventre quan es tracta de no anar a dormir. Que no, que sí, la matina des ben freda si ets amb mi. Juro no enamorar-me si m'abraces fins al llit. I a la plaça recordo al recordar-te que cada cantonada pot brollar-hi una cançó. I no em diguis que no, que jo voldria cantar-te una rumba al cor de Gràcia per espantar els teus malsons. Som-hi, David! Enamora, Nuri! Aquest saxo! Recordo al recordar-te que cada cantonada pot brollar-hi una cançó. I no em diguis que no, que jo voldria cantar-te una rumba al cor de Gràcia per espantar els teus malsons. Doncs per primera vegada no tenim discos a taula, sinó que tenim ingredients. Per primera vegada tenim en Pere Cardona aquí, història, al plató, i per primera vegada no seré jo qui l'hagi d'ajudar, sinó que seran els mateixos músics a fer la recepta de Bonobos. Que sempre t'has escaquejat, ajudant. I a menjar-nos-la. Què vols dir? Sempre, ara per sort tinc un equip, tinc dos equips. Que dèiem abans, tenim un equip del primer plat, farem un menú Bonobos i serà un entrant i un primer. Depèn de com estigui el règim i els biquinis últimament, seria un menú massa, massa carregat. Aquestes alçades, que estigui pensant en biquinis, ja ho té tot perdut. Sí? Sí. Bueno, una correguda ràpida sempre va bé. Deixem-ho així. Comencem, exactament. Comencem el primer equip, el segon. Qui vol començar? Nosaltres. Això és iniciativa, i aquí heu pecat, eh? Un pa de patates! Som autèntics. En aquest plat farem una revisió del que seria el Mediterrani, com ell, o sigui, música més tirant cap a centralitzar, cap al centre, i agafant tocs d'altres països, en aquest cas l'humus, i tenim les pipes, tenim avellanes, tenim patata. Aquesta patata és feta al caliu, és important, és feta al forn. No és una patata brava de pèl al metro, eh? I olives, repetim, que també són importants, són d'un altre tipus de qualitat que no les rellenes aquelles de 0,50 del súper. Aleshores, primer equip. Posarem la patata com a base. Una miqueta de patata. Jo et vaig guiant, et vaig dir prou. Vinga, vas bé, vas bé, vas bé, vas bé. Fot-li, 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 una mica més. Vale, vale. Ara apartem-ho i l'altre, que no se n'escaparà. I aquest a fer ara? Ara posaràs l'humus i el posarem deconstruït. Ara faràs cuina de construcció. Sense saber-ho. Però no saps pas amb qui confies. Com l'avioli, eh? Fes així, ja veuràs tu. Farem rixes. Art, eh? Art. No, perquè això com és dens, ho farem millor. Anem fent pastarades. Ara mateix. A la presó. Ara mateix, veus quina pastarada? I l'Arguinyada, que cardava alguna cosa així. Oh! Increïble!
posa-li més, posa-li més, vinga, va, som-hi. Una mica més. Que si no... Aprofita, aprofita, no resquissis. Sí, no? Aquesta decoració és brutal. Yeah. O sigui, ja tenen dos punts més, eh? En aquí tenen dos punts més. Ja ho podem apartar i ara farem aquesta lana, evidentment. No, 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 jo dic que no, no pencava avui. Vale, aquests ho faré jo, doncs. Una mica de avellana, com podeu veure, i una mica de pipes. En aquí posaríem una mica de pebre vermell, dolç, i ja una mica d'oli. Espectacular. Brutal. Molt bé. Jo, el millor del plat ho destaco, la decoració. La decoració ja s'ha guanyat 10 punts. Jo no puc fer res, ara. Em pau a matar. Ja sé quina funció tinc, faré d'àrbitre. I agafarem aquest plat, amb permís de... d'aquí els tècnics, també. Les olives, agafarem dues. Els hi robarem aquí i els hi posarem aquí. Vinga, va. Queda bo, eh? Aquí. Oh! Això pots fer un primer plano aquí, perquè això és espectacular. Anem a l'altre equip, i aquest, Anna, és una amanida que em va inspirar... Jo porto 4 o 5 dies ja amb la música Bonobos a la cuina. I bé, no? Vull dir, cap trauma ni res. Bé. No, de moment no. De moment no m'ha de cap seqüela ni res. Cap trauma bo. Els clients diu que surten ballant, eh, del restaurant. I ahir la vaig posar amb els clients, la música. I què? Molt bé. Molt bé, sí, sí. Tots em preguntaven, qui és aquest grup que em sonen? Dic, bueno... Anem a experimentar. Ara te'ls menjaràs. Ara te'ls menjaràs amb patates. Mai més ben dit, eh? Exacte. Doncs aquesta és l'amanida amb mató, cireres, tomàquet xerri, i també posarem una mica d'olives d'aquestes. Les aprofitem, el viatge. Hi ha un moment de la vida, de la cançó, que és Patim Patam, i sempre a la cuina em va recordar la d'en Patufet. Patim Patam Patum, patarararà. Del Patufet passa un pagès, del pagès passa un altre i, bum, arriba el mató. Sí, va, a vegades amb el cap a la cuina, com estic sol. arriba de l'olí. Sí, exacte. Doncs aquí, l'equip primer, posarem com vulgueu. En aquest cas és inspiració vostra. Com ell que ha fet això, hi ha cireres, que ja no hi ha el pinyol. No superareu pas, però. No és per posar pressió. És a dir, cireres i tomàquet xerri... Aquí dins, tot aquí dins. A l'amanida és una mica de fulla de roure i escarola. Amb les mans, sí, sí. Amb les mans, amb les mans. Que es noti. Va, David, jo et guio. La passa. Ui, el que acaba de fer ara. El tomaquet aquí ha d'anar sempre. Has de ser original, autèntic i diferent, eh? A la cuina, Jordi, no es pot ficar mai res ben posat. Ho has de tirar tot. Home, s'ha de ficar maco. Jordi, essència, tio. Va, tira-ho. Vinga, vinga. Això és una... Això és una semiesfera de tomàquet xerri banyada amb aires del Carib, que ja veureu. Això... Molt bé, la construcció. Aquí us falten olives i falta un mató, eh? Jo olives i tu mateix, Jordi. Com faran allà? Com? Com faré això? I farem la indicació. No ens ho gens bé, realment. Jordi, mató, va. Va, mató. Vinga. Te mato el micro. Però el mató del plat, eh? Mató, vinga, va. El mató del plat al plat. Pau, vení... T'ajudo? No! Mira, no traicionis el teu equip. T'ensenyo una cosa que és molt millor. Això és mini punt menys. Això aquí, a la que tens això aquí, pam, ho poses aquí dalt. Ei, i l'altre... Pum. Un altre... Ai, anat amb... Seguim. Hòstia. És una cosa molt difícil, això. No penseu que... L'ensenyo una forma i me la fa al revés. Cap problema, cap problema. És que volia veure en Pau de ficar-ho així al costat del plat. Home, així quedaria com molt... Pel·lícula... Ara, ara, Jordi. Mama, no... És d'un amic, si no. Què en digues, Jordi? No, li deia a la meva mare que a casa cuino millor, eh? Que no pateixi. Sí. I com va començar això de Bonobos? Bonobos va començar... Mira, un dia estava menjant mató i vaig decidir fer un grup. Mira, no sé, aviam si... Va bé, doncs ja els tenim, no, aquests dos plats? Ja tindríem els dos. Els posem... Ah, sí. Molt bé. Col·laboració de l'equip contrari. Aquí jo crec que ho hem empatat i que heu guanyat els dos. Espera, retirem l'aixina miqueta. Ha guanyat la patata, eh? Ja em comparem, ho comparem. Jo, sí. Hòstia, comparem, doncs... Nanos... Home, aquesta visió és molt maca, la de l'amanida. L'humus no és gaire agraït de fer, però jo posaria un... Més que notable, eh, aquí. I l'amanida és que... L'amanida i el pipa és l'amanida. Vinga, va, tira-li. Vinga, vinga. Bueno, doncs, acabem de tirar-li pipes i tastar una mica aquests plats. Gràcies, Pere, per haver-nos creat la recepta de Bonobos. Ja ho saben, eh? I gràcies, músics, per haver abandonat els instruments i animar-vos. Ho podríem tastar, Pere? Sí, ara cap problema. Doncs vinga, endavant. Mengeu. Bon profit. Ja ha estat un plaer immens avui poder estar aquí celebrant la vida. I res, el Dalai Lama va dir un dia que només hi ha dos dies l'any on és impossible fer quelcom, un és l'ahir i l'altre és el demà, i per això Bonobos creiem en l'ara com l'únic lloc possible on construir, on crear, on intentar canviar les coses que no ens agraden. Vivim en l'ara
i estic segur que el futur serà patrimoni dels qui creiem en el present. Una abraçada i som-hi. La vida. La vida és poder veure el sol fondre rere del bistola a la nit. Embolcalla la reina amb llençols de seda vermella. I mentre jo, en una plaça vella, recordo la tendresa dels juliols a Formentera. La vida és un reggae de Marley tot fent a l'amor. Una excusa barata per dur-te darrere d'aquell carreró. Ai, Maria, si jo pogués arrambar-te una mica millor sota les teves faldilles, sempre és festa major. Calent, calent, bufa el vent, rumba-li el rum que rumfa la vida. Calent, calent, bufa el vent, patim, patam, patú. Calent, calent, bufa el vent, rumba-li el rum que rumfa la vida. Calent, calent, bufa el vent, patim, patam, patú. Un, dos, tres, i... Viu la que la vida viu en l'ara. Viu la que la vida viu en l'ara. La vida és com una bombolla, recull de moments perduts, un sol mar i una sola barca, camps daurats, notant la teva màgia. La vida és una tarda al centre tocant la guitarra, els teus ulls retallant una foto dels dies que no eren culpables, un cafè posat rebel, un concert a la platja amb la samarreta del Che. Che! Calent, calent, bufa el vent, rumba-li el rum que rumfa la vida. Calent, calent, bufa el vent, patim, patam, patum, eh. Calent, calent, bufa el vent, rumba-li el rum que rumfa la vida. Calent, calent, bufa el vent, patim, patam, patum, que repetim, va! Calent, calent, bufa el vent, rumba-li el rum que rumfa la vida. Calent, calent, bufa el vent, patim, patam, patum, ai, Maria. Calent, calent, bufa el vent, rumba-li el rum que rumfa la vida. Calent, calent, bufa el vent, patim, patam, patum. Viu la que la vida viu en l'ara. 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 L'ara, amb Bonobos i som tres i tu. Viu la que la vida viu en l'ara. Viu la que la vida viu en l'ara. Viu la que la vida viu en l'ara. Sí, que arribem al final de temporada del Som 3 i tu, però avui abans de marxar tenim moltes coses a agrair. Gràcies per començar a tots els grups que, a més, ens han anat omplint el programa de música. Moltes gràcies per deixar-nos gaudir de les vostres cançons i esperem poder-ho seguir fent durant les nits d'estiu que ens esperen. També volem agrair als nostres patrocinadors per acompanyar-nos cada programa i cuidar-nos també. Això ens demostra que el Som 3 i tu no el fem sols, sinó que hem aconseguit la complicitat de tota la vila. I sobretot, moltíssimes gràcies a tots els que heu vingut de públic. Ha estat molt especial poder compartir aquestes estones amb vosaltres i sobretot gràcies per mostrar-nos el vostre interès per la música en català. Salut i fins aviat.